Els meus millors amics de l'esplai són el Francesc, l'Ezequiel, la Samara, el Robe, la Sandra, la Erika i el Willy. Si el Willy és tu hermano. No, el Willy és l'altre, l'Ainam. Com que anem amb altra gent d'altres edats, pues, fas amics més petits, amics més grans. A l'Institut Burgues no sempre hi ha... es fan els típics grupets i et pots sentir més jutjada per anar amb uns o altres, i en canvi l'esplai, pues, l'ambient és que pots anar amb qui tu et doni la gana. I a l'esplai crec que, com a mínim en el nostre cas, et mostres tal i com ets. Sí, aleshores, clar, l'amistat que crees, doncs, és més sincera. I aquests amics normalment els conserves durant temps. Jo crec que els meus amics de fora de l'esplai no tenen el mateix vincle amb mi que els amics de dins de l'esplai, i es nota un munt. Vèrtex, l'esplai multiplica.